Juan Antonio Corchado tornarà a ser el candidat del Partit Socialista a les franqueses a les eleccions municipals de la primavera que ve. L'agrupació local el va escollir ara fa uns dies i ja treballa fent el porta a porta per, segons diu, conèixer els problemes reals de la gent. Nosaltres apostem per guanyar l'alcaldia, evidentment, però estem convençuts que millorem els resultats de l'anterior legislatura. És evident que jo no era tan conegut, era la primera vegada que em presentava. També, a l'estar al govern, hem fet una gran i fantàstica feina, que es veu al carrer, ens troben com a un partit de molta proximitat a nivell local i crec que això ens farà millorar resultats. Corchado també destaca que treballa per confeccionar la resta de membres que l'acompanyaran a la llista. Tot i que no vol avançar noms, el fet que hagi de ser una llista cremallera garanteix que el número 2 estigui ocupat per una dona. També ja treballen en redactar el programa electoral. Creiem que hi ha força temes que han de sortir. Per exemple, la millora dels parcs i jardins és fonamental perquè és un tema molt recurrent. Tot el tema vinculat a neteja i manteniment de l'espai de la via pública, els temes de seguretat, tenim un ampli ventall. Estem a inici, però ja estem recollint tota aquesta informació. Corchado s'ha mostrat orgullós del pacte de govern amb el PDeCAT, de qui ha assegurat que els uneixen moltes coses com el model de poble que volen.